Als llocs de combat! Un avió! El radar canadenc ens va descobrir. Nosaltres vam mirar cap al cel. I d'entre els núvols va aparèixer tota una concentració d'avions. Venien directament cap a nosaltres. 31 d'octubre. Pugin! 13 hores 29 minuts. Avió surt d'abast de les nostres armes, però manté contacte visual. Immersió d'emergència, 100 metres. Estrella tancada, inundin! Tothom a proa, ràpid! Immersió a 100 metres! Immersió a 100 metres! Ràpid, ràpid! Amunt, amunt! Tothom a proa! Pressa, pressa, va! Amb tota la tripulació situada a la proa, l'U-537 se submergeix més de pressa i guanya uns quants segons que els poden salvar la vida. Ara, Sriwa s'ha d'amagar dels vaixells de la superfície i de les seves letals càrregues de profunditat. Proa superior 10. Superior 10. Proa superior 15. Popa superior 20. Superior 31 d'octubre, 13 hores 29 minuts. Suposem que aviat rebrem més atacs aeris. Proa mig, popa mig. Ens quedarem immergits fins que es faci fosc. Mig. Tanqueu vàlvules. Vàlvules tancades. 11 de novembre, 23 hores 26 minuts, hora de Berlín. Ens aproximem als grans bancs de Terra Nova. Submergits durant el dia. Només emergim per recarregar les bateries. Malgrat les precaucions, enxampen el riu a la superfície per segona vegada. Immersió! Immersió! El segon atac és gairebé fatal. Càrregues de profunditat. El professor Sommermeyer i jo érem al post de comandament. En un moment ens va mirar i em va dir: «Senyor Hildebrand, això és la fi». Jo portava una pistola i, en cas que la situació hagués empitjorat, l'hauria utilitzat. Era molt dur. Si ens tocarien o si no ens tocarien. Nosaltres això no ho podíem saber. Lleugerament danyat, l'U-537 es veu obligat a emergir. Llavors és engolit per una boira densa. Protegit per la foscor, el submarí recarrega les bateries i renova l'aire. Gràcies al llegendari mal temps de Terranova, l'U-537 s'escapoleix. Aconsegueix tornar a la base de l'Orient, a França, sense cap més incident. La tardor del 1944, Alfred Lambain té els ànims per terra. A Europa, els alemanys s'estan retirant a tots els fronts. Però Lambain té problemes més immediats. No en té ni cinc. L'1 de novembre es lliura a intel·ligència naval a Ottawa. L'agent alemany Alfred Lambain es va lliurar ahir a l'NID, al Departament d'Assessura Postal. I ara l'interroga la policia muntada canadenca i un representant de l'MI5. Parli'm del viatge del submarí. Amb els 7.000 dòlars que la FIA li havia donat, Alfred Lambain va viure una bona vida durant 2 anys i mig. No es va dedicar en absolut a la seva missió.
Ha realitzat activitats d'espionatge mentre ha estat al Canadà? No. No he enviat mai cap cable ni cap telegrama a ningú. No he passat mai cap missatge. Ara estàs curat i aïllat de casa seva. Està desesperat. El seu futur és negre. Vaig enterrar la maleta on tenia el transmissor de ràdio. No tenia cap intenció de fer espionatge. Quan torna de Labrador, l'U-537 és reparat i recondicionat a Lorient, França, i tot seguit l'envien a realitzar una segona missió, aquesta vegada a l'Oceà Pacífic. El 9 de novembre del 1944, un submarí nord-americà enfonsa l'U-537 al mar de Java. No hi ha cap supervivent. Els científics Kurt Sommermeyer i Walter Hildebrandt i el mariner Werner Benler no eren a bord. Són els únics supervivents de la missió de Labrador. L'estació meteorològica Kurt ha funcionat durant uns 6 mesos. Llavors, un cop exaurides les bateries, s'atura. La missió de Labrador s'esvaeix de la memòria. Bernard von Janowski va enviar missatges a Alemanya sota el control de la policia muntada canadenca fins a la tardor del 1943. Ningú ha sabut mai si els alemanys es van deixar enganyar. Després va ser transferit a un campament de presoners de guerra a Anglaterra. L'agent Alphonse Duchesneau va ser condecorat amb la medalla de la policia i els serveis de bombers del rei per la seva actuació a la detenció de Janowski. Els membres de la família Anat es van convertir en herois de còmic. Pel que fa a Simone Loubert, li van manar que mantingués silenci. I així ho va fer. Em van dir que no em parlés mai i no em vaig parlar mai. Després de la guerra, Alfred Langbein, ara vestit amb uniforme aliat, va ser utilitzat com a traductor en els interrogatoris als presoners de guerra alemanys. Després li van concedir permís per tornar a casa. Janowski i Langbein van retornar a una Alemanya devastada. Però tots aquells anys dedicant-se a mentir i enganyar els havien passat factura. No es van saber adaptar mai més a la vida normal. El 1979, mentre Franz Hillinger escriu una història del servei meteorològic alemany en temps de guerra, troba una fotografia de l'U-537. Es veien muntanyes cobertes de neu. Hi havia formacions rocoses que no havia vist mai ni a Groenlàndia ni a Spitsbergen. I em vaig preguntar on devia ser. Troba la resposta als arxius militars alemanys de Friburg. El 21 de juliol del 1981, Franz Hillinger és a bord d'un helicòpter del trencaglaç canadenc Louis Saint Laurent amb Alec Douglas, historiador en cap de les forces armades canadenques. S'han passat més d'una hora buscant qualsevol indici de l'estació meteorològica Kurt. Han perdut l'esperança i estan a punt de deixar-ho estar. No vèiem res, absolutament res. I ens vam... Jo em vaig descoratjar. I llavors vam dir... Fem una volta més, una mica més baixos. I vam fer una altra volta i, de sobte, van aparèixer les restes de l'estació meteorològica. Vam cridar... És allà! És indubtable. Aquestes són les restes de l'estació meteorològica que va quedar oculta i oblidada, exactament al mateix lloc on la tripulació de l'U-537 l'havia instal·lat 38 anys abans. Era la prova que els alemanys havien aconseguit desembarcar en terra americana durant la guerra. Tots els altres intents de desembarcar-hi,
que els alemanys havien emprès havien fracassat. Aquell va ser l'únic intent de desembarcament alemany a Amèrica que havia reeixit. Les restes de l'estació meteorològica es recullen i es porten a Louis Saint-Laurent. És l'únic desembarcament armat de l'exèrcit alemany a Amèrica durant la Segona Guerra Mundial. I quan vaig ensenyar les fotos que en Franz Hillinger després em va donar, els historiadors canadencs que coneixia van quedar totalment fascinats, perquè era un document que no havien vist mai. L'estació va ser totalment restaurada i ara és un dels tresors del Museu Canadenc de la Guerra. L'única i incontrovertible prova que durant un temps breu la Segona Guerra Mundial es va lliurar en terra canadenca. I en el proper programa, el setge de Viena, el primer intent turc de controlar Europa.